Quan arribes a certa edat, t'adones que ha arribat el moment de cuidar-te. Vaig començar anant a córrer de tant en tant. Després em vaig comprar una bici. I vaig continuar provant esports. Oh. El nostre ritme de vida és frenètic. I és per això que els nostres fisioterapeutes estan capacitats per tractar-te, sigui quina sigui, la teva activitat.